Enguany, els pressupostos participatius volen promoure projectes que millorin les condicions de vida de la ciutadania i compleixin els objectius de desenvolupament sostenible. Per presentar-hi propostes, segueix els 5 passos. 1. Accedeix al web municipal i adreça't a Ajuntament, Participació Ciutadana, Pressupostos Participatius 2021. 2. Clica al botó de presentació de propostes. 3. Descarrega't el formulari. 4. Emplena'l degudament i guarda'l amb el nom del projecte. 5. Finalment, presenta'l a través d'una instància genèrica a la seu electrònica o a la SOAC amb cita prèvia. Cada projecte ha de tenir un cost màxim de 20.000 euros. Pots presentar fins a 3 propostes. Hauràs d'emplenar un formulari i una instància per projecte. El termini acaba el 19 de setembre. També pots fer-nos arribar vídeos o presentacions digitals per promocionar els teus projectes. Proposa, decideix.